Les conductes suïcides han augmentat durant el 2023 respecte a l'any anterior a les Terres de l'Ebre, segons les dades del Departament de Salut. Per això, des del govern català, es vol reforçar l'atenció a través de campanyes com No el deixes caure en el pou del suïcidi. Es tracta de la instal·lació de vinils al carrer que representen un gran punt negre. Al territori s'han instal·lat a Tortosa, Amposta i Móra d'Ebre. El que volem és fer èmfasi en la prevenció i la detecció del suïcidi, sobretot per part de l'entorn de la persona. Per què per part de l'entorn? Per part de l'entorn perquè són ells qui poden detectar aquelles conductes de més risc i poden sobretot alertar per a fer un tractament més precoç. Així, amb aquesta campanya, Salut vol posar èmfasi en la detecció de senyals alerta i és que fer-ho abans que es produïsca un intent és cabdal. En aquest sentit, durant el 2023, es van registrar a les Terres de l'Ebre 110 episodis atesos en el marc del Codi Risc Suïcida. Vol dir que vam activar en 110 vegades ideació o tentativa suïcida. D'aquestes 110 vegades, el 50% era per ideació suïcida. És molt important aquesta activació perquè fer aquesta detecció precoç ens permet tractar d'una manera molt més efectiva per part dels professionals de salut. Els professionals de la salut insisteixen en la importància de poder identificar els factors d'alarma. Quins són els factors que ens poden cridar l'atenció? Sobretot el principal és haver tingut una ideació, haver-ho comentat, és la senyal que més ens ha d'alerta. El fet de tindre una malaltia mental és un factor de risc importantíssim. Canvis en els hàbits, aïllament social, canvis en el patró de dormir, dormir més, dormir menys. Catalunya compta amb un servei especialitzat en l'atenció telefònica. És el 061 i les trucades s'atenen les 24 hores al dia, els 365 dies a l'any.